les diferents formes de violència s'interrelacionen entre elles i que al final una víctima pot patir tot moltes formes de violència, no? Per tant, prenem com a, com a marc de referència aquest aquest tipus de teoria Aquí ho podeu veure. Això ho hem tret de l'altre informe que vam presentar al juliol, que es deia violència digital i que feia una petita recopilació dels diferents tipus de violència online que poden patir els nens i les nenes. I què veiem? Veiem que la, la, el mateix nen, la mateixa nena, podia patir bullying, però després això es podia convertir en violència de parella eh, online, podia eh, després convertir-se en un tipus de sexting sense consentiment. Per tant, jo crec que quan quan, quan tractem aquests temes de bullying o de ciberbullying hem d'obrir una miqueta la mirada no? i hem de pensar en totes les formes de violència que poden succeir-se o sobreposar-se.